Anem a resoldre aquest sistema d'equacions pel mètode de reducció. En aquest exercici veiem que el que volem eliminar, la variable que podem eliminar és la i, perquè en tenim aquí dues i l'únic que hauríem de canviar és el signe d'aquesta per poder-la restar i que quedés 0. Per tant, això vol dir que multiplicarem aquesta equació per menys 1 en els dos membres. Això donarà com a resultat la primera equació no la canviarem i la segona equació ens quedarà menys 1 per 2x menys 2x menys 1 per més i menys i menys 1 per 18 menys 18. Ara fem les operacions. Doncs 3x menys 2x és una sola x. Una i menys una i ens queda 0. Ja no ho posem. I a l'altra banda de la igualtat ens queda 23 menys 18 ens queda 5. Això ja és una solució. Ara tan sols cal canviar-la en una de les dues equacions. Per exemple, en la primera. Canviem, escrivim 3x, però x ja no val x, sinó que val 5. Per tant, posem 3 per 5 més y és igual a 23. Si fem l'operació, 3 per 5 són 15, més y és igual a 23. I ara per resoldre, tan sols caldria restar 15 a les dues bandes de la igualtat. D'una banda, 15 menys 15 em dona 0, per tant ja no cal escriure-ho. I és igual a 23 menys 15, que em donaria 8. Si comproveu en l'altra equació, podreu veure com 2 per 5 són 10, més 8, 18. Per tant, també funcionen aquests dos resultats i estaria comprovat el sistema.